estic sola en cap moment. Hi ha Mossos que fan torns per vigilar-me. I el Sergi encara no sap de qui es tracta? Amb els anys que fa de mosso ha viscut mil mogudes. No és fàcil. Ja. Jo me'n vaig estudiar a la biblioteca, però si saps res més, avisa'm, eh? Sí, i tant. Adéu. Ei, Max, un moment. Havia pensat que, no sé, podríem quedar i xerrar tranquil·lament. No ho sé, Clara. Per què no vens a sopar a casa meva aquesta nit? I que vingui el Iago, també. Potser millor un altre dia, eh? Com vulguis. Adéu. Adéu. Ja han arribat? Qui? El sospitós. M'ha trucat al porta i m'ha dit que uns companys l'havien identificat i que el portaven cap aquí. Encara no han arribat. No sé de què parles. Ningú t'ha dit res. Hem trobat el paio, el del retrat robot. I ningú me n'ha dit res. No pot ser. Ara parlo amb el porta. Soc el Marino. Estan portant un sospitós cap aquí, no me n'has dit res? El sergent Fries assegura que l'han trucat de Centraleta. D'acord. Sergi, ell no t'ha trucat. Merda, la Clara ha anat sola cap a... Hòstia!